Els pressupostos del 2016 plantejats pel govern municipal d'Olot s'hi poden veure punts que coincideixen amb les propostes d'altres grups municipals. És el cas de la creació d'un espai comú de coworking que l'Ajuntament d'Olot vol emprendre perquè diferents professionals o emprenedors puguin crear projectes conjunts o independents. Propostes similars les defensaven altres grups com Esquerra Republicana o Olot en Comú. La coalició coincideix també en la voluntat de millorar la mobilitat en bicicleta a través d'un carril bici plenament connectat a la ciutat i també en la dotació d'una partida per desplegar el projecte de millora del barri de Sant Miquel. L'equip de govern hi preveu una partida de 150.000 euros per al 2015. Olot en Comú vol que s'actuï prioritàriament en alguns espais públics. Hemos de recuperar la plaza del Lidl, ahora que no está. Esa plaza es municipal. Es una de las prioridades que pone este programa. Hemos de recuperarla para el barrio. Queremos recuperar los solares vacíos que hay, o una negociación con el Banco Sabadell, en este caso, que es el propietario de esos solares, pues para convertirlo en zonas deportivas, que ya se proponía, y desbloquear esta plaza de San Miguel. Que se negocie con esas entidades y conseguiríamos dos cosas. Primero, quitar la porquería que hay en esos solares y segundo, darle una viabilidad. A Olot en Comú li agradaria que la ciutat introduís mesures com la tarificació social en centres públics, com les escoles Bressol o l'Escola Municipal de Música. La tarificació social planteja quotes en funció del nivell de renda de les famílies. El grup municipal ha posat com a exemple el projecte d'èxit que va produir-se a Sant Feliu de Llobregat. Hi ha molta gent que no utilitza algun dels serveis de l'Ajuntament perquè econòmicament és un problema, no els pot pagar. En unes jornades que vam existir, l'exemple que posaven era el de l'escola de música. Van, mitjançant l'aplicació de la tarificació social, van aconseguir que es pagués en funció del nivell de renda, i això, en contra del que alguns pensaven que podria suposar un menys ingressos per l'Ajuntament, el que va fer és duplicar els usuaris de l'escola de música pràcticament fins a arribar al 100% dels seus potencials, amb la qual cosa van aconseguir millorar els ingressos de l'Ajuntament. En l'àmbit de la sobirania energètica, Olot en Comú aposta perquè es deixi d'instal·lar la pista de gel de la plaça Major durant el Nadal i s'opti per altres fórmules de promoció del comerç al centre de la ciutat. La despesa econòmica, bueno, per temporada em sembla que en Fuel se'n van uns 5.000, 6.000 euros, a part de l'ocupació de l'espai públic per una activitat, podríem dir, privada. Llavors estaríem d'acord amb la mateixa iniciativa que han portat a Barcelona de treure aquesta pista de gel. Com a propostes que hi posem per fomentar la vida en aquest espai, doncs, tenim dues idees, per exemple. Per començar, tenim des d'una fira alimentària, on podria haver-hi una fira de comerç ecològic, comerç just, amb productes de proximitat, fins a una pista de patins en línia. Vull dir, aquí tenim un club de patinatge que és l'orgull de la ciutat i podríem tenir un espai que gestionessin, que fomentessin el mateix club.